Se sentaba Jordi Pujol ante los grupos del Parlamento, un mal trago para el que se justificaba así. L'existència d'uns diners a l'estranger pot ser criticada, molt criticada, però no pressuposa que l'origen d'aquest diner sigui il·lícit. Rotundament, que jo no he estat un polític corrupte. Simplement això. Defendió su gestión como president y perseveró en que no se lucró del erario público mientras dirigió la Generalitat. Que jo no vaig decidir fer política per guanyar diners. De diners ja en tenia. I deixi'm dir que estic content de la feina que vàrem fer. De com vàrem realment construir país. Però con les rèpliques dels grups de l'oposició... Per què ara? I d'aquesta manera? L'engany que vostè ha confessat ha causat un gran mal a la política, al catalanisme, a la Generalitat i al país. És que vostè avui no té credibilitat perquè ha mentit durant 30 anys a tots els catalans i a totes les catalanes. És el moment de donar explicacions d'uns delictes que vostè ha comès i que el seu partit polític pot haver comès. S'acabó la cordialitat, pujó l'escudado en el caràcter voluntari de su comparecencia, sacó les unyes. fa pena, em fa pena algunes de les coses que s'han dit si es va a fer una causa general, que s'organitzi. Hi ha un punt de frivolitat i barrejar-ho tot, barrejar-ho tot per, doncs, en fi, crear una sensació de malestar i de culpabilitat dirigida en aquest cas concretament d'una manera molt particular contra mi i també contra Convergència. I així se llego a les conclusions finales, enfrentamientos entre Ciu i oposición, antes de cerrar la sesión. Moltes gràcies. Fuera esperaven, más gritos.